S'incorporarà el castellà com a llengua vehicular i es mantindrà de moment el decret de mínims d'un 50% en català i castellà. Dimarts està previst que el Parlament de les Illes Balears aprovi la llei d'educació. El moviment per l'escola en català la qualifica d'inacceptable. A la societat illenca hi ha una sèrie de persones que viuen d'esquena a la llengua catalana, que la desconeixen en absolut. Si a més fem que l'escola no pugui resoldre aquests problemes, que pugui fer del català la llengua d'educació. Per això defensen la immersió i no basar-se en percentatges que no compleixen tots els centres. S'ha venut com una llei que blinda el decret de mínims, però això, a banda de no ser del tot cert, és insuficient. A la totalitat dels centres no s'acompleix. Segons han explicat, el català recularà encara més si s'aprova la llei i han anunciat mobilitzacions contra els partits del pacte. Margalida Solivelles, TV3 Palma.